Els pulmons estan formats de bronquis, que són uns tubs que en principi haurien d'assemblar-se a això. Quan tenim bronquitis passen 3 coses en més gran o menor mesura. Hi ha cert broncoespasme i és quan el bronqui apreta des de fora. Hi pot haver inflamació de la mucosa, que la paret del bronqui s'enxampla cap a dintre, i hi pot haver molt més moc del compte. Podem tenir les 3 coses molt exacerbades juntes o una de les 3 molt intensa o una mica més d'una que de les altres. Molt sovint pensem que amb la medicació ja serà suficient i molt sovint és així. Broncodilatadors per reduir el broncoespasme, quan hi ha molta inflamació, cortisona per reduir la inflamació de la mucosa, però de vegades el que ens passa és que tot i la medicació ens queda molt de moc a dintre. Aquí és on la fisioteràpia respiratòria pot ajudar, amb tècniques manuals, ajudant a respirar més profundament o diferent, modulant el flux expiratori. I amb tècniques instrumentals amb aparells similars a aquest, ajudem a moure aquest moc cap a la gola i a poder-lo tossir més ràpidament. L'essencial és que facis cas al teu metge i et prenguis la medicació prescrita. Però si tot i així notes que tens moc que no es vol bellugar o que es belluga però que et costa molt de treure o que tosses molt, busca ajuda amb un fisiorespi. Salut Inspirat!